Lluc, capítol 16, versets 19 al 31. Jesús digué als fariseus: Hi havia un home ric que portava vestits de porpra i de lli i celebrava cada dia festes esplèndides. Un pobre que es deia Llàtzer s'estava ajagut vora el seu portal amb tot el cos nafrat, desitjant de satisfer la fam amb les engrunes que queien de la taula del ric. El pobre va morir i els àngels se'l portaren al si d'Abraham. El ric també morí i el van sepultar. Arribat al reialme de la mort, enmig de turments, alçà els ulls i veié de lluny Abraham, amb Llàtzer al seu costat. Llavors va exclamar: Abraham, pare meu, tingues pietat de mi i envia Llàtzer que em mulli amb aigua a la punta del seu dit i em refresqui la llengua, perquè sofreixo terriblement enmig d'aquestes flames. Abraham li respongué: Fill, recorda't que en vida et van tocar béns de tota mena, mentre que Llàtzer només va rebre mals. Ara, doncs, ell troba aquí consol i tu, en canvi, sofriments. A més, entre nosaltres i vosaltres hi ha oberta una fossa tan immensa que ningú, per més que vulgui, no pot travessar. El ric va insistir: Llavors, pare, t'ho prego, envia a la casa del meu pare, on tinc encara 5 germans, que Llàtzer els adverteixi. Abraham li respongué: Si no escolten Moisès i els profetes, tampoc no els convencerà cap mort que ressusciti.